Hola a tots, benvinguts i benvingudes a aquesta explicació sobre l'apostrofació que té lloc dins de l'assignatura de valencià de GES2. En valencià, l'article masculí el, l'article femení la i la preposició de s'apostrofen sempre que la paraula que va darrere comença per vocal o bé muda. Fixeu-vos en els exemples. L'invent, diem l'invent, no l'invent. L'ombra, diem l'ombra, no la ombra. D'abans, diem d'abans, no de abans. L'article masculí el, com hem dit abans, s'apostrofa sempre que la paraula que segueix comença per a, i, o, u, amb h o sense ella. Així tenim alguns exemples. L'arbre, l'encontre, l'infermer, l'oncle, l'universitari, l'hàbitat, l'hedonisme, l'hindú, l'hort, l'humanisme. L'article femení la s'apostrofa quan la paraula que va darrere comença per a, e o o. En cas de ser i o u, aquestes han de ser tòniques per poder ser apostrofades. Per exemple, l'alegria, l'esperança, l'illa s'apostrofa perquè la i és tònica, illa, l'oliva, l'única s'apostrofa perquè la u és tònica, única. L'habitació, l'hemeroteca, l'hípica i tònica, l'hortalitza, l'húmer, utònica. En canvi, si la paraula comença per i o per u, àtones no es poden apostrofar en cas de necessitar l'article femení la. La il·lusió, fixeu-vos en aquesta paraula, la vocal tònica és la o, il·lusió. Per tant, la i primera és àtona i no la podem apostrofar. La infermera, la universitat, la unió, la histèria, la hipnosi, la humilitat, la humanitat. Recordeu aquesta norma, no apostrofem l'article femení la si la paraula que segueix comença per i o per u àtones, amb o sense h. La preposició de s'apostrofa sempre que la paraula que vaig a darrere comença per vocal, de la mateixa manera que l'article masculí el. Així en teniu uns quants exemples d'altres, d'especial, d'il·lusions, d'ombra, d'ungla, d'habilitat, d'herbes, d'història, d'horitzontal, d'humitat. Vos propose ara fer un exercici. Així teniu unes quantes paraules que comencen per vocal. Heu de posar davant l'article masculí el o l'article femení la. Pareu la imatge del vídeo, feu l'activitat i reprenem després amb la correcció. Hola de nou, què tal ha eixit? Comprovem-ho. L'home, l'habitació, l'antiga, l'enviat, l'enviada, l'infermer, però la infermera, l'article femení la, no s'apostrofa perquè la i és àtona. L'ungla l'apostrofem perquè la u és tònica. La història, l'espai, la inflamació, la humilitat, l'escó, l'habilitat, la importància, la unció, la icona, l'apòsit, l'èxtasi, l'índole, la humiliació, l'hípica, l'interès, la hipoteca. Què? Com us ha eixit? Espero que molt bé i que aquest vídeo us hagi servit d'ajuda. Adeu!